bon vespre a tothom. Molt content de ser aquí. Abans de començar em presento, Maclari. Benvinguts a la gran festa de les TIC. Benvinguts a la 21 edició de Festivity. Ara toca això és una mica sèrio, però ho he de dir perquè si no va per tots aquests d'aquí, ja ho veureu. Amics, amigues, partners, fibers, no fibers, autoritats, magnífic rector... És que allò de magnífic em fa una gràcia, t'ho juro. Magnífic, sembla un mag, el magnífic. Perdó. És vostè? Magnífic senyor Daniel Crespo, honorable senyora Laura Vilagrà, senyor Marc Real, secretari, degà de la FIP, presidenta de la FIP, alumni, molt bona tarda a tothom. Oh, ja ho he dit, ara ja m'he quedat. És que això és el que més impressió em fa. Ara ja està. És l'edició 21, que fort, eh? 21 és un número màgic, per si algú no ho sabia. És un número cabalístic. Què vol dir cabalístic? No ho sé, però ho posa aquí. Molt bé, sí. I moltes coses amb el número 21, a veure si us sona. Primera, estem al segle XXI. Que fort! Molt bé, aquest O. Que molt bé, ha sortit de vosaltres i tot molt bé, vinga. El cos humà té 21 òrgans, de mitja. Bueno, hi ha gent que en té 21, però un fa com dos. Llavors sembla que en tinguin 22, però en tenen un només. 21 grams és el que diuen que pesa la nostra ànima. Jo això, m'entens? M'ho han posat aquí, jo ho llegeixo. Jo aquí no entro ni surto. Diu que tardem 21 dies per agafar un nou hàbit. 21 és l'edat a partir de la qual es considera que som adults. 21 segons és la mitjana dels mamífers per miccionar. Deuen ser mamífers joves. No sé tu, senyor magnífic, quan tardes, però vull dir, jo ja estic tardant. Jo n'he fet 50, jo això als 21 ja no, ni en broma. I també diuen, per la vostra informació, que 21 és la longitud ideal màxima del que tots esteu pensant. Ja ens agradaria, que sí? Ho poso aquí. Vinga, va. I a més, el més important és que avui celebrem la 21 edició. Doncs ara jo pensava, per trencar una miqueta el gel, si els sembla, demostrar el meu talent. És la màgia. Baixeu les expectatives. Molt bé, llavors jo començaré, ara si us sembla bé, fent un regal a una persona del públic. I a qui li regalaré això? El magnífic. Què tal? No, des d'aquí. No el volia despertar. Què tal, com està? No dormia, Home, és difícil dormir a primera fila, que sí? Guaita. Bé, miri, senyor Nífic, jo li donaré això. És un sobre, jo li dono, sisplau, no el perdi. Bueno, ja sé que vostè és una persona, escolta, si vostè que és el Dumbledore, ho han dit això, No ho perdi, s'ho queda, i ara, a part del senyor magnífic que m'ajudarà, necessito una altra persona. Però el que és molt important és que aquesta persona que m'ajudi, que sigui una persona triada a l'atzar. Com es tria una persona a l'atzar? És treure el frisbee i tothom fot així amb les mans. No, em sap greu, jo llançaré el frisbee i qui l'agafi queda clar que serà una persona triada a l'atzar. Queda clar. Hosti, no contesta ni el tato, tu. No, és igual. Vull dir que estem començant malament. D'acord? Molt bé. I això, a veure, no pesa, però en lloc de tenir les mans darrere, tingueu-les davant, perquè si això pica aquí, fot un mal que t'hi cagues. Llavors, per parar el cop, saps què et vull dir? Sí, llavors jo el llançaré, i per molt que practiqui és impossible calcular on anirà això. Vinga, esteu preparats? Mira, ja us allibero a tots els dels costats, podeu estar tranquils que no us tocarà. Podeu deixar d'apretar. Jo ho llançaré més cap aquí al centre, a veure qui va, d'acord? Esteu nerviosos o no? Primeres files tampoc no us arribarà, que no? Vinga, va. A la de 3, 1, 2 i 3, vinga, a veure qui l'agafa, a terra. Hosti, noi, tu. Ha caigut a terra, però un bon samarità l'ha agafat, és un senyor, anem a conèixer-lo. Vinga, acompanya'm. Vine. A veure, pobre, mira que hi ha gent i t'ha anat a tocar tu, No, aquí, ui, a veure, que aquí hi ha una cadira. No, ets tu. Sí. Hola, què tal, com estàs? Quina fila és això? Fila 1, fila 2, fila 3, fila 5, un senyor de fila 5, com es diu vostè? Marc. Marc, tant de gust, Marc. Ets important? Evidentment. Senyor magnífic, vostè coneix el Marc? No, una merda ets important. Molt bé, Marc. Si no et coneix el magnífic, no existeixes. Espera,
Molt bé, a fila 5 portes una americana. Quin color és aquesta americana, que no ho veig, això? Què és? Com un gris fosc? Un gris marengo, li dius tu. Molt bé, perfecte, un gris marengo. Et dius Marc, fila 5. D'on vens? De la Garriga. De la Garriga. Bueno, no passa res. I llavors et demanaré també, per últim, a què et dediques? Collons, a la informàtica. No diguis paraulotes, per l'amor de Déu, aquí dient collons davant del senyor Magnífic. Informàtica. Informàtica, bueno, podria ser que haguessis vist canapés i t'haguessis colat. No, molt bé. Si jo abans de llançar el frisbee us hagués dit que l'agafaria un home de fila número 5, que es diu Marc, que porta una americana gris marengo, que és informàtic i que ve de la Garriga, haguéssiu flipat o no? Doncs ja està. No ho he dit? Se m'ha passat. Ho he dit. No, mira, farem una cosa perquè la gent és molt desconfiada aquí, tots els informàtics. No et faria res acompanyar-me un moment? Serà un moment de no res. Has de venir encara que no vulguis. El detall li ha deixat la cartera al seu company. Sí, me'n fio més d'ell. Soc mag, no xoriço, saps què et vull dir? A veure. Home, ha fet molt... Vine cap aquí. Vine. Tu creus? Vai, el paio. Vine cap aquí, perquè et vull presentar. Ara sí que el coneixeràs. Senyor Magnífic, miri, li presento el Marc. Hola, Marc. Com et sents, Marc? Sí? Molt bé, Jo sí que mira. el conec, ell, Home, clar, mira, el micròfon per tu. Segui, no el voldria pas molestar. Ha tocat algú al sobre? L'ha tingut vostè a les mans tota l'estona? Me'l dona per primera vegada? Molt bé. Ara sí et demanaré que pugis a l'escenari i li donem un aplaudiment ben fort. Mira, aquí tens... Mira, si ets tan amable, seu aquí. Sí, seu aquí. Vull que seguis perquè tothom et vegi. Mira, aquest sobre, jo he escrit una cosa aquí dins abans de començar, ho ha tingut vostè a les mans tota l'estona, ho obriré ara per primera vegada i t'ho donaré a tu perquè ho miris, d'acord? Atenció, vull que agafis el paper i te'l mires. Molt fort, nens. Collons. ¿Es fort o no? A veure. Va, no lo leas, no lo leas. No podia dir... Ja ho has dit, Sí, no. Ho llegiràs en veu alta, d'acord? Sí, vinga, endavant. Avui, a la 21a Festivity, al Museu Marítim de Barcelona, la persona escollida serà un home de la fila 5, la cinquena, amb una americana gris marengo, és informàtic, que ve de la Garriga i es diu Marc. Diu això. L'aplaudim fort, això per tu perquè tu em portis. Moltes gràcies. Marc! Molt bé, doncs, voleu un joc de mans o no? Ho dic com que tanquen el museu. Dic, si el faig ens haurem de quedar a dormir aquí. Tiro milles, no? Molt bé, bueno, decidiu el que vulgueu. Qui mana és el senyor Magnífic. En faig un altre? És que m'ha caigut bé, que és més maco. Molt bé, vinga, és un joc el que fer. Ara tinc aquí unes claus i aquestes claus les vull donar, per exemple, a una persona. Hi ha alguna dona que vulgui les claus? No totes a la vegada, aixequeu la mà, sisplau, només una. Molt bé, ningú? Doncs aniré... Tu m'has caigut bé. És bon, t'ha tocat. Com et dius? Imma. Tant de gust, Imma. Aquestes claus són per tu, Imma. Aquestes claus obren una cosa que no puc dir què és. Enfoca aquí. No puc dir què és una sorpresa. La caixa. Parlem? Vinga, aquesta caixa està aquí i llavors, bueno, s'ha vist, no? Aquesta caixa, de fet, és aquí a l'escenari des que vostès han arribat. I jo demanaria a les autoritats de primera fila que l'estiguin vigilant. Si algú la toca, vostès, sobretot, diguin-t'ho. Molt important que està a la vista abans de fer el joc de mans, s'entén? Hosti, és igual, jo ja passo. No, és igual, no. Tinc unes ganes d'acabar ja, t'ho juro. Bueno, va, aquí no contesta ningú. Però bueno, esteu bé o no? Sí. Bueno, participeu, és que t'ho juro, sembla un museu de cera. Sí. Sí, estos tiesos como un titot, Oriol, fot la calefacció, sí. Por lo menos se irán doblando, digo yo, porque no hacen nada. Vinga, va. Aquí tenim aquesta caixa, sisplau, primera fila, vigilin la caixa. Sobretot, tenim la Imma que té les claus obren la caixa. I ara m'ajudaran 5 persones. La bona notícia és que aquestes 5 persones no caldrà que pugin a l'escenari. Ho fareu des d'aquí baix, què tal?
M'estic portant bé, que sí? Molt bé, llavors, mira, seran persones també triades a l'atzar, no les escolliré jo, que us anireu escollint entre vosaltres. Per exemple, Imma, tu escolliràs la primera persona mirarà una carta i senyala la segona mira una carta i senyala la tercera, i així us foteu mal entre vosaltres, saps què et vull dir? Molt bé, Imma, tu he de preguntar que quedi clar, ens coneixem d'alguna cosa? De res, ni una noche loca ni nada. Te n'en recordaries tota la vida. Sí, no se m'aixeca. Molt bé, llavors, Imma. Només us fan gràcia aquestes bromes, us heu fixat? Clar, això no queda ser. Llavors, mira, començarem fent mal a tota aquesta gent d'aquí, primera fila, menys primera... No, primera fila també, que es fotin. Va, senyala'm algú de primera fila, qui tu vulguis. El senyor Magnífic no. Aquest senyor Josep, hola, què tal? T'ha assenyalat la Imma. Sí. Per tant, jo no hi tinc res a veure. Tot bé, Josep? Perfecte. Molt bé, Josep. Però és que no ho sé, d'on és vostè, Josep? Jo sóc de Teià. De Teià? Sí. Bueno. Molt bé. Tot bé per Teià? Perfecte. Bueno, no ho sap perquè està aquí. Miri, Josep, jo aquí tinc la baralla de pòquer, l'ensenyarem. Baralla de pòquer. Li donaré les cartes a vostè. He posat una gometa al voltant perquè no caiguin. Vostè es deixa les cartes en una mà i amb l'altra mà obre. Obre per on vulgui, just per on obre, mira la carta i la recorda. No cal que la tregui, no cal que l'ensenyi, només la sabrà vostè. Li sembla bé, Josep? Endavant. Tu estàs passant bé, Josep? Fantàstic. Més maco el Josep. Molt bé. Josep, aquest senyor d'aquí, que també és important, també mirarà la carta, ho dic perquè sí, que estàs al costat de la Vilagrà, que sí, tonto. Que sí. Tu miraràs la carta, però ell també. Si a tu se t'oblida, doncs el senyor també la sabrà. Vinga, obre. No ho gravem, això, que quedi en la intimitat, perquè no ho podem saber, només ho poden saber ells. Ja està? Sí, te n'en recordaràs? Molt bé, Josep. Mira, vull que m'assenyalis... Va, anirem cap aquí. Ara anirem cap enrere. Què tal? Senyala'm algú d'aquesta zona d'aquí, Josep. Si no coneixes, millor. Aquesta senyora, si és una noia, tio, dir-li senyora la... Josep, home, per l'amor de Déu, sí que va de néixer aquesta noia. Hola, què tal, com et dius? Ingrid. Com? Ingrid, Ingrid, d'on vens, Ingrid? de Barcelona. De Barcelona, molt bé. De quin barri? De Gràcia. De Gràcia, molt bé. Mira, ets de la CUP, Obres així... Obres, mires una carta i la recordes, d'acord? I aquest home d'aquí que també la miri, perquè així si un s'oblida, doncs entre els dos en fem mig. Molt bé. Vinga, ja està? Sí? Perfecte. Mira, ara aniré per l'altra banda. Acompanya'm. Vinga. Senyor Magnífic. Vinga, senyala'm algú de per aquí. M'has dit que et deies Ingrid, que sí? Ingrid, senyala'm algú de per aquí. Que no coneguis, Ingrid. Aquella noia? Noia. Ella? És aquesta? Hola, què tal? Com et dius? Olga, Olga, d'on vens? de Poblenou. De Poblenou, molt bé, mira. Obres, mira una carta i la recordes, d'acord? Amb què has vingut, amb ell o amb ella? Amb ell, doncs mira, que mireu la carta però que no se us oblidi, recordeu-la. Molt bé, ja en tenim 3, només queden 2 persones. Ja està? Ell acaba de preguntar-li, i això què són? El nivell és aquest, saps? Jo pensava que aquí tots éreu intel·ligents, escolta'm, molt bé. I això què són? Heu de sortir més, ties? Heu de sortir més, espavilar. Aquest joc avui no sortirà bé, molt bé. Mira, m'has dit que et deies? Olga, t'estic preguntant, Olga, com et dius? Perdó, Olga. Molt bé. Olga, mira, m'assenyales aquí... Mira, anem aquí darrere, us pensàveu que no arribaria, fins aquí. Olga, senyala'm un d'aquests. La tia passa de mi. Olga, algú d'aquí. Avui. Digues? Qui és el de la barba? Aquest? No, que sigui jove. S'ha emprenyat ara, Que sí, aquest jove, aquest home em sonava, surt a l'Antic Testament. Què tal, com està vostè? Bé? Molt bé. Com es diu? Sergi, Sergi, d'on vens, Sergi? de Sants. De Sants, molt bé. Vinga, obres, mires una carta i la recordaràs. Et coneixes amb ell? Mireu la carta i només faltarà una persona que l'assenyalarà el Sergi. Mare de Déu, quin estrès de joc. Ja està? Molt bé, Sergi, última persona, senyala'm algú de per aquí. Oita, aquí hi ha joventut. Aquests no saben ni el que és una baralla de cartes. Perquè, t'ho juro, la gent jove no saben res avui en dia. Vinga, fota-li. Ai, no, el Sergi. Aquí. No, qui tu vulguis.
La noia aquesta d'ulleres, Què tal, com et dius? Joana, Joana, d'on vens tu, Joana? De Gràcia. De Gràcia, mira, ja van dos. Molt bé, Joana, mira, obres, mires una carta i la recordes, que ell també la miri, i ja està, ja ho tindríem. 5 persones han mirat 5 cartes i només les saben ells. Queda clar, això? Sí, molt bé, gràcies, perfecte. No, t'ho juro, em fotré el camp, no em veureu mai més. Vinga. 5 persones han mirat 5 cartes i només les saben ells. Però atenció, perquè tenim una noia que té la clau de tot plegat, la clau d'una caixa que és l'escenari que ningú no ha tocat. Com es deia qui tenia la clau? Imma! Bueno, no cal que m'ho digueu amb aquest rin-tin-tin, tampoc, saps? Vull dir, em podeu parlar amb respecte, m'enteneu? Vinga, Imma, què tal? Tens les claus? M'ajudaries o què? Sí? Aplaudiment per l'Imma. Vine cap aquí. Què tal, Imma? Benvinguda. Tot bé, Imma? D'on ets? De Sant Cugat. De Sant Cugat, vale. Te voy a hablar así para que me entiendas, ¿vale? Muy bien, ven. Ven, Imma. ¿Cómo estás? ¿Cómo quieres que te llame? ¿Imma, Tata o Cuca? Sí. Com són els pijos, es disfressen de rics. Tu no, però la gent sí, Mira, llavors, et donaré... Tens 2 claus? Com que l'acústica ja era bona... Només ha faltat que plogui, no passa res. Ara s'anirà la llum i ja està, fem la festa al pijama. Va, tens 2 claus i aquí hi ha 2 caixes, perquè una és més grossa que l'altra i la de dins és més petita. Tu a què et dediques? Soc professora. De què? Enginyeria industrial. Oh, tranquil·lita, tranquil·lita. Què m'aneu de sobrats perquè jo soy mago, no? A mi no em mireu així, A mi no em mireu així. Va, amb la clau grossa m'obriràs la caixa grossa, d'acord? Endavant. Molt bé. Hauràs de treure la clau perquè necessitarem la clau petita per obrir. Molt bé. Mira, ja t'ajudo jo. I amb la clau petita m'obriràs la... Fem-ho bé, ja que tenim aquest escenari tan magnífic. No estava parlant de tu. Molt bé. Posa't a l'altra banda, sisplau, i amb la clau petita, open the candle. The final countdown. Molt bé. La clau petita, la petita. No, aquesta és la gran, amor. Sí. Enginyera, dius? Ja t'entenc. Molt bé, no passa res, clar. A casa tot és domòtic, que sí? A casa un countdown no el veies ni de petita. Cadenat. Relaxadeta, Cadenat, escolta. Hosti, noi. Vinga, va. M'havies caigut bé al principi. Vinga. Open the pestany, molt bé. Sí, que ara tot ho feu en anglès. Open the tapping, molt bé. Vinga, què hi ha aquí dins? Què hi ha? Un número. Un número. Bueno, és un sobre amb un número. Un número no té entitat. Molt bé, Hi ha alguna cosa més? Un número 2. Un altre sobre. Vinga, treu. Molt bé. Quants sobres? Hi ha més sobres? No. No, si no semblaria la seu del PP. Molt bé, vinga, perfecte. Ai, perdó, aquesta broma no l'hauria d'haver fet, no? Vinga, va, sí, us va la marxa, Gràcies, fins que no us toqui a vosaltres. Vinga, ensenya els sobres. Per diferenciar-los els hem numerat igual que el grup de música. No, duo dinàmico no, senyora. Sobre número 1, número 2, tu per quin començaries? Per l'1. Clar, és professora per alguna cosa. Obre el sobre número 1 i llegiràs el que hi posa, vinga. I ves tu mirant, i mentre tu mires, demanaré a les 5 persones que es posin de peu, sisplau. El Josep has estat el primer, ha assenyalat a la Ingrid, et pots aixecar? La Ingrid t'ha assenyalat Olga, la Olga el Sergi, i el Sergi i la Joana. Molt bé, 5 persones de peu només, perfecte. Es veuen bé? Vinga, com ho veus, això? Molt bé. Bé, ho llegiràs de pe a pa. Vol dir que comences i no pares fins que acabis, tot seguit. En català es diu del tirón. Sense mirar. Sense mirar ningú. No vull que intercedeixis en res. Tu llegeix i ja està. Posa't de cara a mi si no et fa res. Ja és el colmo que et fotis d'esquena al mago. Vull dir, clar, és que és la veritat. Vinga. Avui, a la 21a Festivity, al Museu Marítim de Barcelona, 5 persones han escollit 5 cartes. Aquestes cartes són 7 de diamants, 7 de diamants, 9 de piques, 9 de piques,
5 de cors, 5 de cors, J de trèvols, J de trèvols 10 de cors. i 10 de cors. Si aquestes persones han sentit dir la seva carta, que seguin. Gràcies. Gràcies, Festivities. Ja sé que esteu pensant que sóc la cosa més semblant a Déu que han conegut. Però esperin, perquè si amb el sobre número 1 han flipat amb el número 2, s'us vais a cagar. Jo no dic res, però mireu quina cara fa quan vegi el que hi posa. Va, no lo leas, que se jodan. Els noms de les 5 persones que han escollit les cartes són Josep, Ingrid, Olga, Sergi, Joan.